futurs residents, benvinguts al CapSud. Jo soc la doctora Sandra Sabarich, exresident d'aquí de la casa, tutora de residents des de fa 3 anys i ara més coordinadora de tutors. Nosaltres aquí al CapSud tenim residents des de l'any 1996, fa molts anys, i és una cosa que jo crec que aquí portem a l'ADN tot l'equip, ja siguem tutors o no tutors, perquè ens encanta tenir residents, formar-vos i tenir-vos amb nosaltres. Llavors us presentaré a l'equip. Tenim la doctora Zurdo, que també és exresident, la doctora Villaró, la Mar Fuentes, que és la tutora dels EIRs, i la doctora Núria Porta, i nosaltres som l'equip docent. Llavors, aquí al CapSud tenim una població d'uns 25.000 habitants amb un nivell socioeconòmic baix, i aquí aprendreu moltíssim, perquè és una població que ve molt, que sereu el metge del pacient, vull dir que confiaran molt en vosaltres, que vindran i aprendreu moltíssim. Aquí al CapSud la bellesa està en l'interior. Ja heu vist l'exterior, que no és molt maco, amb grafitis, però a dintre som un equip petit, ens coneixem molt, som una família i treballem molt en equip. Aquí al CapSud ens agrada molt treballar, som gent molt treballadora i ara més ens estem volcant molt. Tenim un UV-scan, ens encanta fer eco, sempre que podem aprofitem. A més, les nostres infermeres fan ecodopplers, fem espirometries, fem infiltracions i estem oberts a tot el que ens vingui nou i quantes més coses fem, més contents. I estarem encantats que vingueu aquí.